Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Concha Piquer López, València, 1908, Madrid, 1990. La veu del dimoni. Fa molts i molts anys, una xiqueta aconseguia que sa iaia Marieta passara les penes escoltant-la cantar mentre sa mare cosia. Amb un poc d'anglès, un poc de castellà i tot el valencià d'aquell barri popular de la ciutat de València on es crià, arribà a Nova York. A Broadway, tenia 13 anys i en passà 5 cantant i ballant en aquella terra estranya. Va triomfar i va fer història en el cinema, perquè es convertí en la primera actriu que apareixia en una pel·lícula sonora. Era l'any 1923. L'èxit l'acompanyà sempre i acabà per ser considerada la millor veu de la copla. L'Ajuntament de València comprà la casa on va néixer i la destinà a museu.